está la 33, la 31, la 33. Si empezó a buscar la 33, que es la teua. ¿Eh? Sobre todo en los primeros está Pepe de Pangaña. Está Fed, que es un super matiste, se nota ya la mordesa, con una cola con este valle y otro lado. Lo dan en la primera y en varios. Y después se tenga una, y una otra, y una otra, y una otra. ¿Sabes lo del número? Está el mate impuesto. Claro, el orden y el código. Y hay que ver si están al tanto de esto y como va con el o lleva ya de la media. Tiene una 31, 32, 33, 34 y deuda. Y después puede ser que llegue algún momento de Mesina. Y no solo una, no tiene una. Y lo aplique y ya te... Está propio, ¿eh? Está propio. No es que estés cargando una sigla a aplicar. No, es de bueno. ¿Eh? Yo sigo insistiendo para que no... Are you even listening? Am I talking to myself again? And I know you don't owe me your love. And I know that you don't owe me nothing at all. Ain't no way I'm giving up on you. Don't leave me here. Never answer. I try to talk, you keep on dancing. I can feel you on my skin, but am I only dancing with the wind? And I know you don't owe me your love. And I know that you don't owe me nothing at all. Ain't no way I'm giving up on you. Bueno, pues nosotros estem fent ja uns quants anys programes de promoció, no? La prova de promoció serà més demà, fem una activitat que és... Li deixem també un poquet d'aigua a conèixer a la comarca. L'última va ser en Castalla, l'altra va ser també en Viar, la pròxima possiblement la farem en Ibi. I en esta, a part de la fer-la demà, que la farem en l'àrea recreativa de Santa Ana, hem volgut fer-la avui perquè hem obert una exposició, no? En el que vull que la gent conega un poquet el que és l'orientació, no? Ho hem basat en l'origen del que és l'orientació, que és la cartografia, i a partir d'aquest concepte hem fet l'exposició, que l'hem inaugurat avui a les 6 de l'Esprà, i aquesta xicoteta carrereta o curseta o un poquitiu perquè sigui una xiqueta, va un poquitiu també enfocar a que aquesta exposició té un origen també anterior, que és que volem, per mig de la Conselleria de Turisme i Cultura, que és la mateixa, fer un recorrido per aquest casc antic que es quede permanent. Tota la gent quan vinga a Xionil a visitar-lo, podrà optar per l'opció que agarra un mapa callejero o optar per l'opció del mapa d'orientació. El mapa d'orientació és que buscarà els balizes que estan posades en els llocs més emblemàtics del que és el casc antic. Entonces, una forma de amateurs que fa Turisme pues, va tenir nocions del que és el tema este de l'orientació. Entonces, la idea és que ho deixa, fer l'exposició i dins de l'exposició, el dia que la inaugurem,
fer aquesta xiqueteta carrera nocturna, que també pensem que a les xiquets això de posar-se la llinterneta i així pues seria agradable, no? I això ha sigut un poquitiu, l'origen i un poquitiu el que volem en tot aquest tipus de plaer. Promulgant l'orientació, promulgant un poquit del turisme i voler fer cosetes que si es puguen, una a l'altra es puga transmitir. Sí, el mapa és un mapa que tenim nosaltres fet, perquè el mapa d'aquests estem en calçar especialment per, no és un callejero clàssic, o sigui, tot el callejero de qualsevol poble, no. Els mapes estan més fets, estan més detallats, tenen, torno a dir la redundància, estan detallats perquè tenen les papeleres col·locades, si no la farola alta, si hi ha un banquet el té col·locat. Entonces, les balizes que nosaltres diem, que són les que han posat, estan col·locades en aquests llocs, i ells tenen que buscar la balissa en el lloc que determinat, no? I l'han fet un poquit perquè se t'entenguin un poquet, o sigui, perquè hi hagués un poquitiu de diversió, per enganyar-los un poquitiu. O sigui, tot això fa que a part de fer una activitat cultural, pues, estan fent una activitat deportiva. I no tan clàssica com sempre, perquè demà se n'anirà a fer-ne una més clàssica, que és en l'àrea recreativa de Santana, i nocturna no solament fent-se, no? Tot aquest pensament ha sigut un poquetet. L'arribar està. No, nosaltres si ja fer carrer nocturnes ja... anys, no? No normal, perquè, claro, tampoc pots fer-les molt habitual, perquè si no la gent se coneix. Ja fa anys que, i de més nivell, que és la feta, no? Però un altre objectiu, no? Hi ha gent que sabia de què era, perquè són proves que es fan a nivell... Demà, per exemple, se'n van corredors nostres a Lorca a fer-ne una de nit, en el casc antiu de Lorca, és a dir, que són coses que no se solen fer a nivell internacional, no? Nosaltres, pues bueno, el que podem perquè la gent pugui haver altres alternatives, pues l'han fet aquesta. Però insistís, va ser un poquitiu basant-nos en que avui estava la inauguració de l'exposició que m'ho han fet, basar en que volen fer això pel temps, que siga un recorregut permanent, este i altres que millor volen fer d'àrees recreatives o de zones d'espai que tenim per ací, per on ir. No? Muy divertido y gracias a Ramón, que es el que va a orientación y nos ha ayudado muchísimo. Me ha gustado mucho la carrera, solo que la 2 estaba mal puesta, pero me ha gustado mucho la experiencia, la gente y merece la pena. Sí, la verdad es que sí, pero... La última vez me metí una torta, pero bueno. Yo no, yo sí una vez. ¿Sí? Yo y me he perdido. Yo nunca lo había hecho, era la primera vez. La verdad es que esta ha sido muy fácil. Yo he hecho muchas durante 2 años y me encanta. Pues ahí te ponían los números ahí ponían los números, por ejemplo, 1, 2, 3, y tú cuando llegabas a esa baliza ponía el número, por ejemplo, 34, 35, y así pues tú te enviabas. Ha estado bastante chula, y que era buena, bueno, era corredora y también era
de un poco de entreno. ¿Os habéis tardado un poquito? Sí. Hemos sido muy rápido. En total, en la idea la tuvo Ramón y algunos más, y dijimos en la clase que si se quería venir y dijimos, pues mira, todos en grupo. Y hemos ido. Aunque Víctor tenía otro mapa y por suerte nos ha tocado a Carlos, a Ramón. Ha sido una experiencia diferente, que ha estado muy bien. De controls i m'ho he passat molt bé. Sí? Havies fet alguna volta al Baixina? És que jo a totes les carreres d'Espanya d'orientació vaig. És que m'ha encantat xupis. M'ha encantat què? M'ha encantat xupis. Ah, sí? A mi m'ha agradat molt. Més. Un exercici que ho han fet així, regular, regulint. És que nosaltres ens hem liat. Cala. Perquè quedar en seguida no pica la dos. Ho passa molt bé, no? I molt divertit. Sí.